garantistes de la patronal sanitària que fa el govern en la missió de privatitzar la sanitat pública. Pretén desprestigiar la sanitat pública i posar la salut de la població en mans privades. Pretén convertir la sanitat en un negoci. Mentrestant, la factura de les mútues passen al govern i no paren de créixer. Les retallades a l'Hospital de l'Espírit Sant són brutals i en són responsables els seus patrons. L'arquebisbat de Barcelona, a la Iglesia en total, la Generalitat i l'Ajuntament de Santa Coloma. Tot el personal de l'hospital està patint un ERE de 25 dies, de manera que més de la meitat de les empleades i empleats deixen de treballar i cobrar 21 dies en els 2 primers mesos d'aquest any. Hi ha només 2 dels quiròfans oberts i ara 50 llits tancats. Al gener